Els temps han canviat molt, com diuen aquests testimonis, són 113 anys, però això ara s'acaba. I tenim per comentar-ho, per explicar-nos com ha anat, el conseller de Justícia, Carles Mundó. Bona nit, gràcies per ser aquí. Hola, bona nit, gràcies a vosaltres per deixar testimoni. Com dèiem, són 113 anys, però malgrat tot no tothom està igual de content. Els funcionaris es queixaven, per exemple, que hauran de canviar el seu lloc de treball. La decisió de tancar un centre penitenciari amb 113 anys d'història pot ser moltes coses menys senzill. Moure 1.000 treballadors, que és el que ha implicat aquest procés, i moure 2.000 interns necessàriament genera unes complexitats que fa que algú pugui veure una mica perjudicada la seva situació. Per nosaltres el que és important és que hem garantit des del primer moment tots els llocs de treball i això en definitiva el que serà és una oportunitat també per millorar el conjunt del sistema penitenciari reforçant les plantilles de tots els centres. A banda dels funcionaris, lògicament, els interns és la gran preocupació també sobre el seu futur. La majoria aniran a Can Brians, allà és el lloc de preventius, diguem-ne, però s'abandona la idea de construir una altra presó de preventius a Barcelona? Bé, els interns d'aquest centre penitenciari, i heu pogut ensenyar-ne algunes mostres, estaven en unes condicions de vida que podríem qualificar per simplificada de precàries, i per tant això també explica la necessitat i l'urgència de tancar aquest centre penitenciari. Ara, Brians 1 és el centre de preventius de referència i el fet de tancar la presó Model el que fa és que passem d'una ocupació en el conjunt del sistema penitenciari del 67% al 72%. Per tant, una capacitat suficient. A Barcelona el que farem és construir un nou centre obert a la zona franca que el 2021 permetrà tancar la Trinitat Vella i amb l'horitzó del 2025 el que farem és construir un altre centre penitenciari de dones que permetrà tancar Batràs i també construir-hi un mòdul per presos preventius. El tancament de la Model, què significa? Fins i tot més enllà de nivell organitzatiu dels serveis penitenciaris. Bé, significa deixar enrere 113 anys d'història. Una presó que es va inaugurar el 9 de juny de 1904, tanca demà, el 8 de juny de 2017, 113 anys que expliquen, en definitiva, la vida política i social de tot el segle XX. Ha estat la presó del segle XX de Barcelona i de Catalunya, ha estat preludi, en molts casos, dels canvis socials que han vingut després i deixem enrere, per tant, una història molt llarga que els ciutadans tindran l'oportunitat de conèixer a partir del 3 de juliol amb les portes obertes que farem des del 3 de juliol i fins al 26 de novembre perquè tothom pugui conèixer què ha passat a la presó Model i també tinguem l'oportunitat d'explicar el conjunt del sistema penitenciari, un sistema penitenciari modern del que n'estem orgullosos, del que n'obtenim resultats positius i del que també cal posar en valor la bona feina que fan els professionals. Moltes gràcies, Carles Mundó, per ser el Telenotícies Vespre. Bona nit.